Anjo Valentí va prendre possessió al càrrec com a regidor del PSC en el ple celebrat aquest dijous a l'Ajuntament de Manresa. Ocupa el lloc que va deixar lliure Felip González, renunciant al càrrec el desembre del 2021, després de 7 anys com a regidor. El regidor Anjo Valentí ha volgut remarcar la tasca de Felip González i s'ha compromès amb les responsabilitats del seu nou càrrec. A partir d'ara, tal com ja feu vosaltres, em toca vetllar i treballar perquè des d'aquest Ajuntament assolim consensuadament les millors i encertades decisions polítiques públiques per a Manresa i pel conjunt dels manresans i manresanes. Ens hi va la nostra responsabilitat i deure. Com diu el catedràtic Joan Subirats, abans de ser regidor i ara ministre, el poder de lo próximo defineix el municipalisme com allò que a escala local permet relacions de proximitat política, les quals tenen una potència transformadora única. Doncs bé, aquí ens hi trobem. El nou regidor que va prometre el càrrec va recordar també Jacint Carrió en el dia del record de les víctimes de l'Holocaust. Valentí va ser escollit l'any passat com a cap de l'agrupació local del PSC de Manresa per als propers 4 anys i té com a número 2 del partit a la regidora Mariana Romero. De fet, té força possibilitats de ser el cap de llista de la formació socialista a les properes eleccions municipals, tot i que haurà de superar un procés de primàries. L'alcalde de Manresa, Marc Eloi, va donar la benvinguda al nou regidor i també va felicitar-ne un altre, l'exalcalde Valentí Junyent, que aquest mateix dijous al matí havia pres possessió del seu nou càrrec com a diputat de Parcs Naturals de la Diputació de Barcelona. El nostre company de consistori, Valentí Junyent, ha pres possessió com a diputat a la Diputació de Barcelona, concretament diputat de Parcs Naturals. Penso que, més enllà d'algun possible retard, és important que la ciutat de Manresa siguem presents al govern de la Diputació de Barcelona. Junyent s'ha incorporat aquest dijous com a diputat de Junts per Catalunya. L'exalcalde de Manresa, Valentí Junyent, va jurar el càrrec de diputat per imperatiu legal per substituir l'alcalde de Talamanca, Josep Tarín. Tots dos són del PDeCAT. Havien pactat fer el relleu a l'estiu passat, però no s'ha fet fins aquest dijous. A l'octubre, Tarín va estar sentenciat a 1 any i mig de presó i a 9 anys d'inhabilitació per un delicte contra l'ordenació del territori. I, per tant, li pregunto si jura o promet per la vostra consciència i honor complir amb fidelitat les obligacions del càrrec de diputat de la Diputació de Barcelona amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Juro per imperatiu legal. D'acord. Doncs crec que amb aquesta fórmula doncs ja s'incorpora ara mateix, no?, a formar part del ple, donar-li la benvinguda en nom de tots els diputats i diputades i de tots els companys i companyes i, per tant, doncs, també molta sort i molts encerts.